Hola, bon dia. Avui us ensenyaré com podem elaborar un esquema hidràulic. Per tal de poder accionar, un exemple pot ser accionar una tapa d'una màquina. Què vol dir? Doncs poder-la elevar o abaixar per tapar o destapar la màquina. Per fer-ho, doncs farem servir un sistema hidràulic en el qual hi haurà un cilindre de doble efecte, però aquest haurà de tenir la característica de que no podrà experimentar cap batzegada, cap moviment brusc, ni a l'inici ni al final del transcurs del circuit, o ni a l'inici ni al final del recorregut. Per fer-ho primer necessitarem un cilindre de doble efecte. Podríem escollir un cilindre de doble efecte simple, però en aquest cas no ens convé, ja que ens interessa que hi hagi una molla al final i a l'inici per tal de que no hi hagin aquestes batzegades que hem anomenat. Instal·larem el cilindre i farem clics drets sobre ell per canviar-ne les propietats. Aleshores, aquí, primer de tot, instal·larem la força. Jo en aquest cas he pensat que com que es tracta d'una tapa d'una màquina, doncs se suposa que aquesta tapa ha de pesar bastant, per tant posarem una força de 300 newtons. La carrera de l'èmbol ja està bé. La posició del pistó, jo he suposat que podria ser la posició del pistó al final, ja que d'aquesta manera, quan estigués totalment expandit el cilindre, representaria que la tapa taparia la màquina. En canvi, si és quan es contragués el cilindre, la màquina es destaparia. Per tant, posarem recorregut al final, al seu inici. La superfície del pistó i la superfície angular ens serviran per fer variar la velocitat. En aquest cas a mi m'interessa que hi hagi una velocitat petita, per tant doncs, farem variar aquests números. Per exemple, aquí dalt hi posaré un 7 i a sota hi posaré un 4. Faré clic sobre acceptar i es duran a terme els canvis. Seguidament el que necessitarem serà una vàlvula distribuïdora. Jo faré servir una vàlvula de 4 vies, però veieu que n'hi ha de diferents tipus. Aleshores, de la meva vàlvula que he escollit, doncs vull instal·lar-hi alguns accessoris i canviar-ne les propietats. Per tant, farem clic dret sobre ella i farem clic sobre propietats. Un cop aquí, doncs primer canviarem l'accionament. Jo en aquest cas faré servir un accionament per palanca i a l'altra banda també faré servir un altre accionament per tal que sigui més simple la conducció d'aquesta tapa de la màquina. Aleshores aquí doncs instal·laré un punt mort, per dir-ho, ja que d'aquesta manera he pensat que si hi hagués algun problema doncs es pogués aturar totalment la màquina i que ningú no prengués mal. Per tant, jo diria que és més un sistema de seguretat. Farem clic sobre acceptar i ja tindrem instal·lat la vàlvula distribuïdora. Seguidament, el que necessitarem, o he pensat que podríem instal·lar, és instal·lar una vàlvula de pressió, una vàlvula reguladora de pressió, per tal de controlar més la pressió que entra o la pressió que necessitem. És a dir, també és un sistema de més seguretat. El que fem és unir els diferents punts d'aquest per tal que pugui funcionar. Finalment el que ens falta enllaçar o ens falta instal·lar és el tanc i el grup motriu, que és el que ens proporcionarà la força i la pressió. Unirem els dos punts i seguidament, doncs, un cop creiem que tot està unit i correctament unit, doncs procedirem a provar-lo, a veure si tenim sort i pot funcionar. Per fer-ho, vindrem aquí a executar i farem clic sobre iniciar. D'acord? Aleshores, si fem clic, en un principi
s'hauria de desplaçar el cilindre. Es desplaça contraent-se i això és el punt neutre i aquí s'expandeix. El punt neutre serveix per aturar-lo en cas de que hi hagués alguna emergència o algun problema dins del sistema. Veieu? Tant en cap a un sentit o cap a l'altre. Aquí no es pot apreciar quan arriba al final l'efecte del motlle, però una vegada estigués en funcionament veuríem que sí que funciona realment el motlle. Bueno, això és tot, espero que us hagi servit d'informació i doncs fins una altra.